Bon dia, bones tardes o bona nit. Jo sóc Dani Torres i avui us ensenyaré a utilitzar les infografies de Genially. Per començar, tenim que dar-li a crear Genially i ens sortiran tots els tipus de Genially que podem crear. Avui us ensenyaré a utilitzar les infografies. Com podeu veure, hi ha dos, l'horitzontal i la vertical. Per posar-vos l'exemple i ensenyar-vos, utilitzaré l'horitzontal. Li donem a crear i ens sortiran tots els tipus que tenim d'infografies. Com podeu veure, hi ha moltes i també dependeix de la subscripció que tinguem. Com podem veure, també hi ha diferents tipus de colors per començar a crear i tenir una plantilla. Li donem a crear i ens sortirà la plantilla. Ja podem crear des de zero o utilitzar la plantilla. Jo l'eliminaré tot per posar-vos els exemples. Una vegada eliminat tot, podem afegir pàgines en blanc o amb l'estil principal. També podem eliminar les pàgines. Podem passar-les amb aquests botons. Podem crear un llenç, és a dir, el tamany de la nostra fulla. Podem afegir transicions i editar les transicions i posar-les en una duració determinada. També podem afegir lletres, és a dir, textos, en diferents tipus d'escriptura. Només tenim que arrastrar-la o donar-li un cop. Podem editar-la i donar-li el tamany que nosaltres vulguem. També podem afegir imatges des del nostre dispositiu, copiar la URL o utilitzar les imatges que et proporciona Genially. També es pot afegir des del Drive o des del Dropbox. També es poden afegir GIFs, és a dir, imatges interactives que es mouen. També es poden afegir stickers gràfics i els gràfics poden canviar-se de color. També es pot afegir una transició i també es poden editar per posar les dates que nosaltres vulguem. I hi ha molts stickers diferents i una gran varietat. Després també es poden afegir elements interactius per tornar a la pàgina d'inici, per posar una imatge, per tot el que nosaltres ens imaginem, també per añadir un WhatsApp per més informació, si és una empresa, també l'Instagram i el YouTube, per exemple. També es poden afegir smart blocks, és a dir, imatges de gràfics, com aquest que mideix els likes, i òbviament podem posar-lo de la mida que nosaltres vulguem. Hi ha molts de diferents. També podem insertar URLs d'àudios, gravar en el propi Genially o música, algun vídeo del nostre dispositiu o de YouTube o altres coses. Al fondo podem posar-lo del nostre dispositiu, afegir un URL, canviar-lo de color o amb les imatges que proporciona Genially.
aquí a dalt ens ensenya quin fons està posat. A la primera pàgina no es veu perquè hem utilitzat un llenç totalment que cobreix tot, però en el segon, com no hem posat un llenç perquè l'hem afegit en blanc, podem veure tot el fons. I per últim, podem editar les pàgines i posar-les de l'ordre que vulguem. I això seria tot. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i fins la pròxima.